l'Ajuntament de Ciutadella. Estem encantats de tenir-vos aquí a la nostra ciutat, aquí a aquesta trail, i desitjar que tot funcioni el màxim bé possible. L'organització de Silla d'Estrelles, que duim conjuntament a Bioscòria i Teixit, ja tornem a encetar aquesta aposta que vam fer l'any passat de 5 proves i on la majoria de gent que és de Palma, però sí que tenim estrangers, que l'estranger està tornant a demanar per venir. Les empreses que esteu fent aquest esforç per dur a terme aquests esdeveniments sou ja un referent per vosaltres mateixes amb la qualitat que doneu tant a l'hora d'organitzar els esdeveniments com també quan la persona, el turista o el visitant ve aquí a Menorca amb la calidesa, amb la que l'acolliu i bueno, s'està posicionant Menorca molt bé. I la part personal, que és molt important que tot es desenvolupi amb els protocols de seguretat que marquen la normativa i que de ben segur que es compleix.